Bueno, hola, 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 hola. Va, avui anem a parlar una mica de com s'utilitzen les vies públiques, Ús de les vies públiques. Vinga, som-hi. Aquí tenim una via pública. Primer, com distribuïm el que és la via pública? La via pública està formada per cuneta, arcent, plataforma, calçada, carril. Després hi ha això que em diuen aquí en castellà berma, no sé com es diu en català, però ve a ser doncs, això que separa la part sense asfaltar de la part asfaltada. No sempre hi ha un tros que sobresurt. Llavors, la cuneta és el que hi ha més enllà, fora, sí, de terra, ja fora de la carretera, abans de que comencin, diguéssim, els camps en si. Val? És com l'espai que han construït inicialment per poder construir la carretera a sobre. Després ve l'arcent, que és la part asfaltada fora de la calçada, la plataforma, que és arcent més calçada, calçada, que és el conjunt de carrils, carrils per on circula el cotxe, mínim de 3 metres d'ample. Si és de menys de 3 metres d'ample, no pot ser un carril. Anem seguint i aquí arribem a la definició de poble, que és l'espai que hi ha dins dels edificis, entre els edificis, i les quals vies d'entrada i sortida està col·locada la senyal d'entrada i sortida del poble. Sí, la teniu allà a l'esquerra, la veieu. Entremig d'aquestes senyals es considera que és poblat. Si no hi ha la senyal, a 500 metres de l'última casa, sortim del poble. Sí? Via de poblat, doncs la via que està dins del poble. Via urbana, totes les vies públiques situades dins del poble, exceptuant les travessies. Val? La travessia és la carretera que travessa un poblat. La carretera que travessa el poblat és la travessia. No sempre és fàcil saber si estem circulant per una travessia o no. En ciutats com Barcelona o Girona, els carrers són tan grans que en ocasions costa de veure si vas per una travessia o no. Tot i que és important saber-ho perquè en una travessia la velocitat pot arribar a ser de fins a 50 km per hora, cosa que dins de ciutat habitualment la velocitat és de 20 o 30 o inclús 10 km per hora. Val, aquí tenim els 4 tipus de carreteres habituals que existeixen: autopista, autovia, via per automòbils i carretera convencional. L'autopista és la via privada, habitualment és privada, de nova construcció. Per tant, com que és de privada i és de nova construcció, no passa per ninguna zona sensible perquè el projecte ja està constituït tenint en compte les característiques que ha de tenir una autopista, és a dir, no pot tenir accés a finques colindants, a finques privades, a carreteres al mateix nivell, les altres carreteres han d'anar o per sobre o per sota. Té una sèrie de característiques que no tenen les altres vies, el qual ens permet posar-li peatges. Vull dir, si alguna té peatges és l'autopista, precisament per privada i per ser de nova construcció, pel fet de que no estem ocupant, anem a parlar de l'autovia perquè ho entengueu. L'autovia es caracteritza per ser molt semblant a l'autopista, dos calçades separades per una mitjana, sí, més d'un carril per sentit, velocitat d'entre 110 i 120 km per hora, habitualment 120 la màxima, 60 la mínima. Vale? Quina diferència té? Que com que no és de nova construcció, sinó que és una carretera antiga de qualsevol altre nivell, pot ser de nova construcció, però no acostumen a ser-ho, o no tenen per què ser-ho. Val? Llavors, a l'ampliar una carretera i convertir-la en autovia, ens trobem amb coses com hi havia una casa que tenia una sortida
a la carretera on hem construït l'autovia. Per tant, aquella casa ha de tenir un accés directe a l'autovia, més que res, perquè si no, no pot sortir de casa. El mateix passaria amb polígons industrials o zones per l'estil. De la mateixa manera, a l'autovia ens trobem el cas, posem per cas, que entre Villarriba i Villabajo solo hay una carretera, no? Només hi ha una carretera, d'acord. I resulta que aquesta carretera la transformen en autovia. Val, la gent que anava de Villarriba a Villabajo en bici, com hi van? Val, doncs en aquests trams on no hi ha alternativa, segueixen poguent anar pel tram d'autovia. Sí, enteneu una mica la diferència del fet que sigui una via de nova construcció o no? A l'autovia es donen una sèrie d'excepcions i incoherències que a l'autopista no, per aquest motiu. Vies per automòbils, vies exclusives per automòbils, carreteres convencionals, totes les de més. I les carreteres convencionals les dividirem entre de primer nivell, de segon nivell, de tercer nivell o nacionals, que abans es deien locals, comarcals, provincials i nacionals. Groc, taronja, verd, vermell. Vale, el que dèiem, les autopistes, les propietats colindants, que són aquelles cases que estan al costat de l'autopista o que s'han construït allà al costat, no poden tenir accés amb ella perquè no en tenien abans, per tant no tenen excusa per tenir-ne ara. No tenen creuaments al mateix nivell, està prohibidíssim, consta de diferents calçades, bueno, el que ja hem dit abans una mica, Aquesta és la senyal d'autopista. També d'autovia. Passa que el de l'autovia no té la tanca del mig, sí, perquè no poden tenir peatges. Peatge. Paga, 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 paga. Via T. Sí, la via T és la via de pagament ràpid. Bàsicament és un sistema que han trobat per cobrar-te més ràpid i més fàcil i que passis pel peatge sense haver de parar. No té més història, no té més secret. D'acord, queda prohibida la circulació per autopista de peatons, animals, vehicles de tracció animal. Cuidado, repeteixo que ho he dit 10 milions de vegades, però a vegades no se us queda. Un carro tirat per cavalls és un cotxe. Un carro tirat per cavalls és un cotxe. El que porteu vosaltres, l'Audi, el Mercedes, el BMW, el Seat o el Dacia, són turismes. D'acord. Cicles i ciclomotors, vehicles de persones amb mobilitat reduïda, vehicles especials, exceptuant algunes excepcions, que ja en parlarem si és necessari, val? Que quedi clar, un vehicle per persones de mobilitat reduïda no és un turisme adaptat, sí? Que seguirà sent un turisme per més adaptat que estigui, sinó són vehicles, acostumen a ser ciclomotors en formes diferents. Per exemple, hi ha unes motos amb 3 rodes, tricicles, lleugers, que porten plataforma amb una rampa perquè la persona amb cadira de rodes es pugui encaixar allà, bloquejar, tancar la porta i circulen com si fos una moto amb 3 rodes sobre la plataforma. Té el motor d'un ciclomotor, les característiques d'un ciclomotor, 49 centímetres cúbics, 50 km per hora, etc. El mateix, i això seria un vehicle per persones amb mobilitat reduïda, un vehicle construït per ell, no un turisme adaptat. Sí? D'acord, seguim. Autovia, com us deia abans, no té la tanca aquella que creua de cantó a cantó, ja n'hem parlat. Les propietats colindants poden tenir accés limitat a ella. Limitat aquí, aquí ja la tenia abans. Qui no la tenia abans no la pot tenir ara. No tenen creuaments al mateix nivell. Si hi eren, s'han de construir ponts per adaptar perquè creuin per dalt o per baix. Sí, perquè tu no pots anar a 120 per una autovia si hi ha una carretera que et creua pel mig. Llavors, per seguretat, no pot ser. I consten de diferents calçades per cada sentit de circulació, separades entre si, exceptuant alguns punts singulars o amb caràcter temporal per una franja de terreny no destinada a circulació o per altres mitjans. La mitjana.
Sí? La mitjana, de tant en tant, té obertures entremig perquè els que construeixen la carretera o la policia o els bombers puguin donar voltes d'urgència. Vale, queda prohibida la circulació per autovies de peatons, animals, vehicles de tracció animals, cicles i ciclomotors, vehicles per persona amb mobilitat reduïda, vehicles especials, exceptuant excepcions. Val. Excepcionalment, els conductors de bicicletes majors de 14 anys, menors no, podran circular per l'arcent de les autovies sempre i quan no invadeixin la calçada, quan, per raons justificades de seguretat vial, sí? Perdó, exceptuant per raons justificades de seguretat vial. Es prohibirà mitjançant la senyalització corresponent quan es prohibeixi. Vale, ja hem dit abans respecte a les autovies que en aquells trams on no existeixi excepció, és a dir, que no hi hagi una altra carretera i només hi hagi l'autovia per anar de via arriba a via abajo, o de qualsevol punt A a qualsevol punt B, sí? Podran fer servir l'autovia. Si no hi ha alternatives, que a vegades passa. Via per automòbils. Tota via reservada exclusivament a la circulació d'automòbils. Anirà amb aquesta senyal. Amb una sola calçada i limitació total d'accés a les propietats colindants i senyalitzada com a tal. Sí? Vale, carretera convencional, tota carretera que no reuneixi ninguna de les característiques que hem parlat abans. Ni de les autopistes, ni de les autovies, o les vies per automòbils. Per tant, aquí compartim tots aquestes carreteres. Tinguin bon asfalt, mal asfalt, arcens grans, arcens petits, un o dos o tres carrils per sentit. És indiferent, són carreteres convencionals. Però depenent del nivell, doncs estaran catalogades amb un nivell superior o inferior. Però és el mateix, dona igual. A l'hora de trobar-les als mapes, que ja no es fan servir pràcticament, seran més fàcils d'utilitzar o menys, però tenen les mateixes normes. Val, coses que estan prohibidíssimes, però prohibidíssimes, i avui en dia són sancionables, i avui en dia us treuen punts. Val, està prohibit tirar coses per la finestra. Prohibit tirar coses per la finestra. El que sigui. Tot. Prohibit. Un cigarro, que a més és inflamable, més. I la sanció és extra. Però de per si, tirar un paper ja està prohibit. Entablar, o sigui, tenir competicions de velocitat en vies públiques, excepte en caràcter excepcional, amb les condicions adequades, amb les autoritats competents, tallant carreteres i totes les coses. Si no, allò de parar-me al costat un de l'altre amb un semàfor quan es fiqui verd, sortir els dos i a veure qui la tiene més grande, perquè va d'això, està prohibidíssim. És sancionable i són faltes bastant greus avui en dia. Està prohibidíssim conduir ciclistes també amb cascos a les orelles, patinets també, vehicles de mobilitat personal també. No es pot conduir amb cascos a les orelles. Ni per escoltar música, ni per ninguna altra cosa, ni per parlar per telèfon, res. Prohibidíssim. I està prohibidíssim tocar el mòbil. Atenció amb el que he dit. Està prohibidíssim tocar el mòbil. No escriure, no parlar per telèfon, no. Tocar-lo ja és sancionable. Evidentment, si escric o me'l poso a l'orella, més, ho empitjora, però tocar-lo ja és sancionable. Val. Qui hagi creat algun obstacle perillós sobre la via haurà de fer el possible per evitar que això sigui un problema, adoptant les mesures necessàries perquè pugui ser advertit el problema pels altres usuaris i que no dificulti la circulació o el menys possible. Vale, no es consideren obstacles a la calçada els
jo això en català en diem vots artificials, en els passos per peatons i bandes transversals, sempre que compleixin la regulació establerta i es garanteixi la seguretat vial dels usuaris, en particular dels ciclistes. Aquesta que esteu veient aquí està homologada. N'hi ha altres que fan els ajuntaments amb ciment, que són com més amples. Cuidado perquè no tots compleixen les reglamentacions vigents. Molts d'ells, si es denuncien, els acaben traient perquè no estan ben construïts. Les normes són bastant estrictes. I si són massa alts o massa contundents, es poden denunciar i els acaben traient i inclús acaben pagant reparacions de cotxes si pots demostrar que és culpa d'aquell vot artificial. Tingueu en compte perquè no sempre tot ens va en contra. La superfície acristalada del vehicle haurà de permetre, en tot cas, la visibilitat diàfana del conductor sobre tota la via per la que circuli, sense interferències de pegatines, adhesius, làmines, enfosquidors. És a dir, jo he de veure bé pel vidre al davant, he de veure bé pel vidre al darrere. Després ja jo, suposo que ja ho sabeu, que estic obligat a tenir el retrovisor a l'esquerra, el de la dreta no. Si pel vidre a dins no veig bé, he de tenir llavors el de la dreta. Sí? El conductor del vehicle està obligat a mantenir la seva pròpia llibertat de moviments. Sí, hem de poder ballar l'arambada dins del cotxe, És una broma, però entenem la idea, sí? Evidentment, sempre amb el cinturó posat. Recordeu que el cinturó no ens el podem treure quan fem marxa enrere per estacionar. Com a norma general, i molt especialment a les curves i canvis de rasant, especialment si són canvis de rasant amb visibilitat reduïda, els vehicles circularan en tota la via per la dreta i el més a prop possible de la dreta. O sigui, a pitjor està la circumstància, més m'enganxo a la dreta. Per què? Perquè si ve un vehicle de grans dimensions per l'altre cantó que jo no estic veient, tingui el màxim espai possible per passar. Sembla lògic, no? Utilització dels carrils de calçades amb doble sentit de circulació, el que dèiem, En calçades de doble sentit de circulació i dos carrils separats o no per marca vial, els vehicles circularan per la dreta. En qualsevol cas, com a norma general, sempre que puguem per la dreta, sempre que puguem enganxats a la dreta, fem servir els retrovisors per controlar la línia de la dreta, per enganxar-nos al màxim possible. Si hi ha més carrils pel meu sentit, els faré servir per adelantar i per tornar a la dreta, a excepció que estiguem dins de poblat, que ara parlarem de quina diferència hi ha. Sí, el mateix. En aquest cas, circulem per una via amb 3 carrils, ho veieu? El carril del mig és el que se'n diu el carril de la muerte, o abans es deien així. És un carril que només serveix per adelantar. En el meu sentit vaig per la dreta, en el sentit contrari van per la dreta, i el del mig per què? És per adelantar, per un sentit i per l'altre. Cada cop es construeixen menys, precisament perquè el del carril de la muerte va deixar de ser una forma de dir-ho i va passar a ser una realitat. Llavors, cada vegada s'estan construint menys perquè la gent no els utilitza. En la calçada fora de poblat, amb més d'un carril reservat pel mateix sentit de la marxa, es circularà normalment per situat més a la dreta. El mateix, és que és el mateix, tota l'estona és el mateix. Per la dreta, enganxats a la dreta i els altres per adelantar. Després hi ha situacions, hi ha moments. Els vehicles de més de 3.500 quilos han de circular pel de la dreta o pel següent. Els altres dos no els poden fer servir. A França, per exemple, els autocars sí que poden fer servir el tercer carril per adelantar. A Espanya no. Us dic això perquè sapigueu que cada país té la seva pròpia normativa amb coses concretes. Tot i que la majoria de la normativa és la mateixa, després hi ha altres països on canvien coses. Exemples, el que us he dit dels autobusos. Exemples, a Àustria, per exemple, el semàfor va de verd, taronja, vermell i després torna a taronja abans de ficar-se verd un altre cop, o als Estats Units és bastant habitual que si vas pel carril de la dreta i el semàfor està vermell i tu vols girar a la dreta,
tot i estar el semàfor vermell, tu puguis girar a la dreta si no ve ningú. Això són normatives de cada país. Quan es circuli per la calçada, vale, dins de Poblat, jo circularé pel carril que més convingui al meu sentit, al meu destí. Val? En aquest cas, si vull anar a la dreta, he d'anar pel carril de la dreta, que és l'únic que em permet girar a la dreta, sí? Si jo sé que més endavant vull girar a l'esquerra, el normal és que em vagi col·locant cap a l'esquerra, tot i que per ara no hi ha cap carril que m'indiqui per anar a l'esquerra, sí? Però el més lògic és, si sé que després vull anar a l'esquerra, em vaig col·locant cap a l'esquerra. No tinc l'obligació d'anar per la dreta en aquest cas, sinó pel que més convingui i el que més em faciliti la vida de cara al que jo vull fer en un futur. En aquesta carretera en la qual no estan delimitats els carrils, jo actuaré en base al número de carrils que més o menys pugui saber que hi ha. Jo en aquesta carretera veig clar que com a mínim, pel tamany del cotxe que veig, com a mínim poden haver-hi 2 carrils, potser 3, però com que no tinc clar si són 2 o 3, actuo com si n'hi haguessin 2. Si el meu dubte fos entre 3 o 4, actuaria com si n'hi haguessin 3. M'enteneu la idea? Anem una mica en base a lo lògic i fàcil de veure. En cas de dubte, queda't amb el petit. Sobretot, si m'he de canviar de carril per col·locar-me en el que jo necessito, en aquest cas doncs, per anar a l'esquerra o per anar a la dreta, m'he de col·locar sempre abans de la línia contínua. Si he arribat a la línia contínua ja no em puc canviar i és sancionable. Sempre abans. Siguis el vehicle que siguis, les normes són per tothom, Vale. Estan obligats a circular per l'arcent de la seva dreta, si és transitable i suficient, els següents vehicles. Vehicles de tracció animal, repeteixo, cotxes, vehicles especials amb massa màxima autoritzada no superior a 3.500 quilos, cicles, ciclomotors. Recordem que de vehicles especials teníem d'obres o agrícoles. Recordem que això en vam parlar? Val. Vehicles per persones amb mobilitat reduïda. Recordem que no parlem de turismes adaptats, sinó de vehicles construïts per persones amb mobilitat reduïda, ciclomotors de construcció específica. I vehicles de seguiment de ciclistes, en aquest cas el típic cotxe amb la senyal que va acompanyant els ciclistes darrere, amb llums i aquestes coses, aquells que porten un munt de bicis a sobre, l'heu vist segur. Vídeos d'aquests que molen. Molt bé, aquest era un vehicle de seguiment de ciclistes. També hauran d'utilitzar l'arcent de la dreta els vehicles cuya massa màxima autoritzada no passi a 3.500 quilos quan, per raons d'emergència, circulin a velocitat anormalment reduïda, molestant clarament els demés vehicles de la via. Sí, he tingut una avaria, vaig super a poquet, doncs en lloc de seguir pel carril, em fico a la dreta i vaig seguint per la dreta, aviam si aconsegueixo trobar un lloc on apartar-me i parar-me tranquil·lament. En qualsevol cas, si ja vaig per l'arcent i m'acabo parant, doncs mira, ja vaig per l'arcent i m'he acabat parant. Però la meva obligació és, dins del possible, ficar-me en un lloc on no molesti. Sí? No és no em va bé el cotxe, em paro aquí. Vaig seguint fins que trobo un lloc on molesto poc. Si he d'anar poquet a poquet, doncs per l'arcent. Veieu, el del Mercedes va a 2 per hora. Vale, que no ens saltem els ciclistes. Els ciclistes, quan van fent descens de curves prolongats per raons de seguretat, podran sortir de l'arcent i ocupar tot el carril per tal d'agafar correctament les curves. Tota l'estona? No, en els moments delicats. I sempre vigilant de no convertir-se en un obstacle o un perill. No vol dir que poden anar a lo loco. Sí?
mirant, comprovant, amb cuidado, però poden abandonar l'arcent i circular per la dreta de la calçada quan ho necessitin o sigui necessari. Cuidado que no estem dient que tinguin preferència, sinó que tenen aquest dret. Hi ha moltes diferències entre tenir drets i tenir privilegis. És diferent. Es prohibeix que els vehicles obligats a circular per l'arcent circulin en posició de 2, exceptuant les bicicletes que ho podran fer en columna de 2, enganxant-se tot el que puguin a la dreta, sí? I col·locant-se en filera, en trams sense visibilitat i quan formin aglomeracions de tràfic. És a dir, poden els ciclistes anar permanentment en columna de 2? No. Si hi ha un tram on no hi ha bona visibilitat, han d'anar en fila índia. Poden els ciclistes, com que tenen dret a anar de columna de 2, provocar 20 quilòmetres de retenció? No. Si hi ha retencions per culpa dels ciclistes, s'han de ficar en fila per facilitar el pas. Recordem, no és el mateix un dret que un privilegi. No és el mateix. Adelantament. Els vehicles obligats a circular per l'arcent, exceptuant les bicicletes, no podran adelantar a un altre si la duració de la marxa dels vehicles col·locats paral·lelament excedeix dels 15 segons o els 200 metres. Crec que la idea queda clara. Aquells que no siguin bicicletes no es poden adelantar per l'arcent l'un a l'altre si l'adelantament dura més de 15 segons o 200 metres. D'acord, això és la mitjana, ja n'hem parlat, divideix els dos sentits de la circulació. En vies amb 3 calçades, normalment la de la dreta és per un sentit, la de l'esquerra és per un altre, al mig pot ser o que vagi canviant de sentit, que sigui un carril vau o que sigui un carril reversible, o que sigui un carril per un sentit i l'altre carril per l'altre. Sí? Aquesta calçada del mig és la que és variable. Vale. Carril, bus, taxi. En aquest cas ho posa clar, solo bus i taxi. Quan la línia, en lloc de contínua, sigui discontínua, ja vam parlar d'aquestes línies, en aquell tram puc invadir la línia per girar, sin més. Veieu? Aquí podria invadir per girar. Si en el carril posés moto, bus, taxi, és per motos, bus, taxi. Si pone bicis, moto, bus, taxi, és per motos, bici, bus, taxi. Si posa VMP, vehicles de mobilitat personal, bici, moto, bus, taxi, vale. Si no ho posa, és que no és per ell, per més que els hi vingui de gust. Val. Això que estem veient a la foto ara mateix és un carril per vehicles de tràfic lent. Sí? Veieu que a la senyal posa que per anar al següent carril, el de l'esquerra, a l'immediat, hem d'anar mínim a 70 per hora? Pues eso, si no arribo a 70 per hora, estic obligat a anar a la dreta. Si puc desenrotllar més de 70 per hora i puc adelantar algú, llavors puc agafar el carril de l'esquerra per adelantar. Si no, no. Veieu? Sí? Això és el que heu de fer, el que s'ha de fer. Carril d'acceleració, carril d'acceleració. Si hem de parar, parem al principi del carril. A partir d'aquí, dono gas durant el carril. Quan més millor, quan vegi la possibilitat, hagi calculat bé, la idea és utilitzar el carril, revolucionar el cotxe, guanyar velocitat i incorporar-me el més ràpid possible. A més ràpid, més fàcil. Per tant, és important utilitzar bé el carril d'acceleració. S'observa bé el retrovisor, es senyalitza i adapto la velocitat.
Vale. Si vaig pel carril de la dreta de l'autopista, veig que s'incorporen vehicles i tinc la possibilitat de canviar de carril, canvio de carril abans d'arribar a la línia contínua per facilitar la incorporació. No és una obligació, però sí que és el correcte. Sempre que pugui, eh? Si no puc, no ho faig. Veieu? En aquest cas no puc, però el que sí que he pogut fer és deixar una mica el gas per permetre la incorporació de l'altre, que és una altra opció que tenim. Va, el carril de desacceleració. Escoltem, carril de desacceleració. On desaccelero? El carril. Puc desaccelerar abans? No. Per això tinc un carril de desacceleració. Jo segueixo a la velocitat que toca fins que arribo al carril. Quan surto, llavors deixo el gas, freno o el que sigui menester, sense problema. Però al sortir, no abans. Vale. Carril reversible. Carril reversible. Doble línia discontínua al terra i aquests quadradets a dalt. Aquests quadradets a dalt ens diuen fletxeta és en el meu sentit, creueta vermella és en el sentit contrari. No m'hi puc ficar. Fàcil, eh? També tenim les fletxes al terra que ens ajuden. Vale. Carril d'utilització en sentit contrari de l'habitual. Sí? Amb una autopista, per exemple, el tram Girona-Barcelona, en moltes ocasions, en operació tornada a Barcelona, per motius de fluidesa, treuen un carril al sentit Girona per posar-lo sentit Barcelona. Sí? Val. És diferent quan hi ha 3 carrils i n'agafem un a quan són 2 carrils i n'agafem un. Quan són 2 i n'agafem un, sí? Tots els vehicles van màxim a 80, mínim a 60. Tots els vehicles van amb llums curtes. Només poden passar turismes i motocicletes i el que ja hem dit, amb les llums curtes ja està prohibit invadir el carril del sentit normal, o sigui, no es pot adelantar. Quan de 3 carrils passem a 2, els 2 que segueixen en el sentit normal mantenen la velocitat. Sí? Només hem de posar les llums als carrils que es creuen. El que va pel seu cantó més a la dreta no cal que la posi. Sí? I els que van pel carril que va al revés, entre 60 i 80. I el mateix, només turismes i motocicletes. Val, quan és per motiu d'obres, en aquest cas... Vale, sí, no, això és el mateix que m'ha explicat fa un moment. Avanço. Veieu? El mateix que estàvem parlant fa un moment. És que tot això ja us ho he dit amb la primera foto. Vale. Carril habilitat en sentit contrari a l'habitual per treballs a la calçada. És un altre motiu, però la forma de circular habitualment és la mateixa. Però són els dos motius, per fluidesa i per obres. Vale, això no és el mateix, això és un carril addicional. Vale? És un carril addicional. Hem dit abans, els carrils mínim fan 3 metres, veritat? Hi ha arcents que fan metro i mig o més de metro i mig. Què fan? Agafen l'arcent d'un cantó, l'arcent de l'altre, metro i mig, i amb això, sumant els dos, fan 3 carrils de 3 metres. Sí? Com que aquests carrils queden més estrets, sí? Llavors tots entre 60 i 80, tots amb les llums curtes i en aquest cas tots poden utilitzar-lo perquè no estem fent cap cosa rara. Sí? No estem agafant un carril en sentit contrari, sinó que estem multiplicant la via. L'únic que normalment els vehicles de més de 3.500 quilos s'haurien de quedar enganxats a la dreta. En teoria, aquell camió que veieu allà al carril esquerre no hi hauria d'anar. Sí, aquesta és la forma correcta. Tots entre 80 i 60. Sí.
Tots amb llums, tot i que sigui de dia. Perfecte. I els camions per la dreta. Carril bus BAO, vehículos de alta ocupación. Normalment en el carril bus BAO ja us posa quanta gent heu de portar mínim en el vehicle. En aquest cas posa solo 2 o más ocupantes. Val? Doncs molt fàcil. Si llevo 2 o más ocupantes, puc passar. Si no llevo 2 o más ocupantes, no puc passar per allà. Això és per facilitar la fluidesa i fer obligar una mica la gent a organitzar-se amb un sol cotxe. Sí, hi ha moltes vegades que també poden passar motocicletes, o veieu allà, motocicletes, turismo sin remolque i vehicles mixte adaptable. Vehicle mixte adaptable és aquell vehicle que pot portar persones i mercaderies a la vegada, en unes condicions en concret. Si us en recordeu, en vam parlar també. Sí? Bueno, és bàsicament això, exceptuant els autobusos que hi poden passar sempre, vagin plens o buits. Sí, perquè està molt pensat per ells, per facilitar el pas dels autobusos en zones amb molta caravana, especialment en entrades en grans ciutats. Sí, els vehicles amb la senyal UB15 per minusvàlids també poden passar pel carril Busbao. Vehicles de policia o extinció d'incendis, protecció civil i salvament, assistència sanitària, serveis d'urgència, tots menys els correles. Els correles no podrem. Nosaltres ens quedem en el nostre carril o anem amb autobús i amb metro. És una mica brometa, però enteneu el que us dic. Quan així s'indiqui reglamentàriament, els autobusos amb massa màxima autoritzada superior a 3.500 quilos i els autobusos articulats amb independència del seu número d'ocupants també podran anar per aquests carrils a les mesmes condicions de circulació establertes per als BAU. Tot això és que més o menys ja ho havíem dit al principi. Vale. Refugis, illetes, altres que no són rotondes i que no estan senyalitzats com a rotondes, sinó que són espais al mig de la calçada, bàsicament estan pensats perquè els peatons, quan estan creuant, tinguin algun lloc on salvar la vida en trams complicats. Moltes vegades van acompanyats de passos de peatons i altres no. Si són de sentit únic, els puc passar per qualsevol dels dos cantons. Si són de doble sentit, doncs sempre per la dreta. No té més història. En places, glorietes i trobades de vies, els vehicles circularan deixant a l'esquerra el centre de la mateixa. Val, que quedi clar que el 90... Bueno, sí, si hi ha la senyal de presenyalització o la senyal de que estic obligat a girar seguint les agulles del rellotge. Hi ha excepcions en què aquestes dos senyals no hi són o que em puc trobar això al mig d'un carril, d'una via de sentit únic i en aquest cas ho podré passar pels dos cantons. Em sembla recordar que a la Gran Via de Barcelona hi ha algun cas semblant. Em sembla recordar, Tampoc seria el màxim especialista de la vida de Barcelona, Val, circulació de peatons. Com a norma general, els peatons han de transitar per la acera i de més espais reservats a la seva circulació. Quan aquests no existeixen o no siguin practicables, poden fer-ho per a l'arcent o en el seu defecte per la calçada. Anirem avançant perquè em sembla recordar, veieu, que us expliquen formes correctes. En patins o patinets o aparells similars no podran circular per la calçada excepte per les seves zones o parts habilitades per això, perquè circuli, tal com veieu a la foto. Vehicles de mobilitat personal, en principi es prohibeix que puguin circular per travessies, vies interurbanes, autopistes i autovies, que passin per dins de poblat amb vehicles de mobilitat personal. Així mateix queden prohibida la circulació d'aquests vehicles en túnels urbans. Sí, els peatons han de circular habitualment pel sentit contrari, perquè el cotxe us vingui de cara. Perquè si passa alguna cosa, el veieu i pugueu saltar. És que és per això, perquè si us ve d'esquena no el veieu. Bàsicament per això.
Vale. Si vaig arrastrant vehicles de qualsevol tipus, sempre per la dreta i sempre és millor que jo vagi el més refugiat possible. Per tant, en veritat, el millor seria que el de la moto anés per l'altre cantó, quedaria més amagadet. Sí, igual que el de la cadira de rodes va per allà, entenc, perquè hi ha una falta estructural que li permeti circular per la cera, però sempre que puguis millor per la cera. I el que veieu a l'esquerra, a baix, jo diria que ha de ser algun tipus de manifestació, perquè no té massa sentit que vagin circulant així. Vale. Sí, bueno, dirigidos por una persona o que formen un cortejo, és a dir, que hi ha un grup, una acumulació de gent. Per això van d'aquesta manera. Però és com molt excepcional això, si no us tiraran a la cera en seguida. Però aquesta noia sí que ho està fent correctament. Aquesta és la forma bona de fer-ho. Vale, quan existeixin passos per peatons, els que pretenguin creuar la calçada hauran de fer-ho pel pas de peatons. No puc, si a 5 metres hi ha un pas de peatons, passar pel mig de la carretera. No es pot. Els ciclistes han de passar pels passos de ciclistes o amb la bici al costat. Si no, no poden creuar pel pas de peatons. Si estan regulats per semàfors, manen els semàfors. Qualsevol persona que vagi de nit per qualsevol via, sisplau, ja no perquè sigui obligatori. Xaleco, llums, feu-vos visibles, us mataran. Les canyades són camins històricament per tot el món, grans rutes per on es movien els ramats. ¿Vale? En aquells trams de carretera que trobeu una senyal que posi canyada, significa que els hi creua un pas de peatons per animals. Sí? En aquell tram, en aquella canyada, tenen preferència ells. Tot i que si et trobes un grup de vaques i no tenen preferència, veuràs com se la fan tenir. El que dèiem, digue'ls a les ovelles que no tenen preferència. Qualsevol cas, si heu de passar per dins del grup, amb cuidado sempre. No piteu perquè els animals s'espanten i és pitjor. Deixeu que el pagès faci el que hagi de fer. Paciència. Sí, paciència. El pagès també té dret a fer servir la via, ni que sigui en trams concrets. Vale, doncs ja ho tenim, això, Va, avui ho deixarem per aquí. Ha sigut una classe més llarga de l'habitual. Seguirem el pròxim dia. Gràcies.